Bueno, gràcies. El nostre format serà distint de l'anterior. De fet, no n'hi haurà papers, serà més una conversa. Una conversa que farem en català del sur, en català i en portunyol, i per tant anirem passant català de Portugal, això, anirem passant. De fet, jo tenia dos preguntes sobre les preguntes, una sobre els títols. La primera és la cultura que ve i la segona és la fora. I de fet estan, i són dues preguntes que les ha passat als meus interlocutors per a poder debatir, òbviament, des del punt de vista de la cultura, dels museus. Joao és una persona que és un comissari, ha sigut director de museu, que ha treballat en Serralbes, però ha treballat en molts artistes catalans i ha treballat molt ací, en el MACBA. I Maripaz Valibrea és catalana però viu en Londres i té un llibre sobre Barcelona en anglès, con lo qual crec que pot ser prou interessant. De fet, la meva reflexió sobre la cultura que ve no deuria ser massa... és allò optimista de la voluntat, però no sé si pessimista de la intel·ligència, en el sentit que no sé si sóc massa optimista sobre la cultura que ens ve. En el sentit que la cultura que es ve és una cultura dominada per el mercat, una cultura on el preceptor, on el cànon, ja no està establert des del punt de vista d'arts visuals, de museus, per el crític. De fet, si en els anys 50, 40, una mala crítica de Grinberg podia ser el final de la carrera d'un artista, avui en dia a ningú li importa ja el que opine qualsevol crític de la revista October. De fet, no sé si en lloc d'October se diuen dir agost o novembre o una altra cosa. Perquè, de fet, qui determina el cànon, qui determina d'algun modo les idees hegemòniques és el mercat. De fet, tots sabem, les estructures no són neutres, tots sabem que en el mercat n'hi ha 4 o 5 galeries, Hauser & Wirth, Gagosian, etcètera, que dominen absolutament tot. No només tenen un llista d'artistes molt importants, sinó que, a més, tenen estates, o sigui, per tant, estan controlant la memòria. Tots sabem, tenim la idea sempre de que el neoliberalisme destruís. El neoliberalisme sol es privatitza, que no fa estructures, però sabem que no és així. El neoliberalisme crea unes estructures que ens condiciona en relació a una determinada forma de fer, a uns determinats processos, i se dona el cas de que en molts llocs molta gent que treballava en institucions públiques s'estan anant en museus, s'estan anant a galeries perquè de fet tenen més llibertat o poden fer un treball que en el museu ja no se pot fer. N'hi ha tot un tipus de traves administratives que no afavoreixen per a res el procés, que no afavoreixen per a res la investigació, la creació, i per tant, i que això d'algun modo sí que s'està afavorint en les galeries privades. Però, clar, la funció de la galeria privada és vendre. La funció de la galeria privada és sempre una funció econòmica. El problema és quan els públics se comporten també com a privats, quan el que se demana als públics són números de visitants, quan se demana als públics són estructures o elements merament de gestió, comercials. De fet, vaig tenir una anècdota no fa massa, quan tenim que fer els resultats de visitants del museu i del Reina Sofia, en aquest cas, que ha anat creixent els últims anys, i d'aquests visitants el 80% són gratuïts. Ser una institució pública és una cosa que per a mi és important i que crec que és com deu de ser. Sin embargo, una de les crítiques va ser que això no eren visitants perquè eren gratuïts, i d'algun modo es fa diguem, entendre com sí que n'hi ha una estructura, una forma de pensar que es limita i coarta les llibertats. Per una altra banda, tots sabem, si veiem la programació dels museus, veiem que cada vegada és més pareguda, tenim la impressió de que tenim molta més llibertat perquè se pot dir absolutament tot, però
tots sabem que hi ha casos, no diria de censura, però sí d'autocensura, de por a dir segons què coses. I és curiós que en els museus, en les universitats, en els llocs on el debat, on la interpel·lació, on el qüestionament de les idees rebudes hauria de ser un element central, molt sovint no ocorreix, molt sovint hi ha una espècie d'autocensura per por a perdre patrocinadors, per por a perdre visitants i per tant no n'hi ha, salvo casos excepcionals, una mà negra que diga això se té que fer o no se té que fer, però de fet és que no falta que n'hi hagi una mà negra perquè l'estructura d'algun modo està afavorint un tipus de, diguem, de procés o la falta d'ell. I per una altra banda és una estructura que com el resto de la societat és altament antiecològica. És una estructura on aquelles institucions que poden generar recursos ho tenen més fàcil, les institucions més grans, però aquelles altres institucions que no necessàriament entren en aquest esquema, institucions d'investigació, institucions on el procés és important, institucions on no hi ha ningú element espectacular, és més complicat. I tots sabem que en esta proliferació de, i això té que veure en la pregunta d'este panel, en esta proliferació d'activitats artístiques, en esta hiperactivitat, en esta espècie de bienalització, de musificació del món on hi ha bienals per tot arreu, donaria la impressió de que és més fàcil que n'hi haguen moltes veus, donaria la impressió de que aquells que no han tingut veu tinguin ara sí una capacitat de parlar, una capacitat de fer-se escoltar. Però sabem que no és així. Sabem que si en unes altres èpoques hi ha hagut una relació centre-perifèria, si hi ha hagut una relació entre metròpoli i colònia, si hi ha hagut una relació on hi havia un tipus de cultures que no tenien espai, que no tenien veu, que sempre tenien que estar traduïdes, ara això ocorreix d'un altre mode, ocorreix en una espècie d'autocolonització. Ja no n'hi ha, no hi ha un centre com París o Nova York, de fet, el famós llibre de Serge Guilbault, Com Nova York robó la idea d'arte moderno a París, avui en dia no tindria ningú sentit, no n'hi ha res, simplement perquè possiblement no n'hi ha res que robar, quan tot és merament una mercancia. N'hi ha molts centres, però sí que n'hi ha, continuen havent un altre tipus d'autocolonització, un altre tipus de relació hegemònica entre uns que tenen, diguem, capacitat de parlar i uns altres que no. I això se pot veure clarament quan vem qualsevol biennal, i ahir ve una altra pregunta, ja estic arribant a la pregunta, és de fet hi ha hagut sempre una espècie de queixa més o menys latent a tot l'Estat, per què no ens quieren? Per què no estem en ningú lloc? Per què no estem en les biennals importants? Per què, a diferència de tal vegada als anys 50, costa que els artistes catalans o de l'Estat estiguen en un lloc? Mirem qualsevol biennal, qualsevol event. Si mireu la cartela, les biennals, els museus ja no tenen pràcticament diners, a no ser que siga una exposició de nou espectacular, que tinga un gran sponsor. Però si mireu les carteles de qualsevol biennal, sempre és Maurizio Fabri, cortesia Hauser & Wirth, tal i tal artista, cortesia tal i tal galeria o tal i tal patrocinador. Aquells que no són suficientment exòtics o exòtics en el sentit que són un element, una mercancia, un objecte del desig del mercat, com va ocorrir en la Biennal de Venècia de fa 4 anys, quan se van fer totes aquelles manifestacions d'artistes outsiders. Claro, artistes outsiders que ja estaven en galeries com Peter Freeman, ja formaven part del mercat, aquells que no estan ahí o aquells que no estan en els centres, els múltiples centres econòmics i de poder, d'algun modo no estan, d'algun modo no n'hi ha. D'ahí que la pregunta per què
com es veu el món des de fora me resulta molt problemàtica. Primer perquè estem parlant en un sentit territorial. És com si n'hi haguera un a dins i un a fora quan hi ha molts a dins i molts a fora. D'ahir, una de les raons per les quals està Maripaz Balibrea és, i que espero que mos parle, és perquè ella ha treballat sobre l'exili de la República. L'exili és una història que està per contar, és una història que de fet no s'ha contat, i una de les raons és perquè segurament els que no tenen un territori no tenen una història, i en una època desterritorialitzada com l'actual, el buscar, el pensar narracions, narratives dels que no tenen territori crec que és fonamental. I després perquè implica, ja dic, aquesta pregunta implica que n'hi ha una fora. Tenim parlat quants afores n'hi ha. Estem parlant de la fora París o Londres, o estem parlant de Grècia o del sud d'Itàlia. Són llocs molt, molt distints. Este és un aspecte. Un altre aspecte és com se conformen les identitats, i això té que veure en lo que parlaven abans d'aquest predomini del mercat, d'este pensar en els públics com a consumidors, no com a, diguem, subjectes, no com a múltiples públics i contrapúblics que generen a partir no només de rebre unes idees de la tradició, sinó de qüestionar aquestes mateixes idees un espai antagònic, un espai de negociació. Això quan, diguem, els elements culturals se transformen, o la identitat se transforma en una marca, de fet tenim un problema, perquè la marca ja no implica la contradicció, la marca d'algun modo es remitix a una idea del mite, es remitix a una història que és ahistòrica. I per tant és un element que tenim que qüestionar. Des del punt de vista de com se generen les subjectivitats, però també des del punt de vista de la cultura. Per a mi, un dels exemples més grotesc d'algun modo d'esta obsessió per el nom, per la marca, va ser una exposició que vaig veure sobre Leonardo en Tòquio, en Japó. Vaig anar a veure-la i de fet no n'hi havia res de Leonardo. Eren fotocòpies, bàsicament era un vídeo que s'havia fet sobre restauració de no sé què. Era el nom, s'estaven fent cues simplement per entrar, per estar allí, per a consumir un nom que és un nom buit. Això en el món de la cultura és terrible, és com si estiguérem en una fàbrica de cotxes i farem un programa de comunicació extraordinari i al final ens haguem oblidat dels cotxes. D'algun modo això és el que està ocorrint en els museus, això és el que està ocorrint en molts llocs, on cada vegada arribem a més gent, cada vegada fem més coses, però cada vegada possiblement tenim menys que dir, i cada vegada tenim una estructura on la interpel·lació, el qüestionament de si n'hi ha dins o a fora, l'entendre que n'hi ha que vivim una estructura d'autocolonització, això cada vegada és menys evident i per tant crec que és bàsic, i d'ahir el meu pessimisme sobre la cultura que ens ve. Però de nou l'optimisme és que si estem pensant en ella, si l'estem qüestionant, si estem reflexionant per ella, sobre ella ja l'estem qüestionant, i per tant crec que és fonamental el debatir aquests temes. I ja sense més, li donaré la paraula primera a Joao perquè parli d'alguns d'aquestes idees. Vos aniré interrompint si veig que bon aneu, i després hables tu. Gracias, Manolo. Gracias por la invitación para estar aquí a compartir algunas ideas con vosotros. Perdonen hablaros en un portuñol muy castellano, porque creo que será más fácil la comunicación así que si yo hablara portugués de verdad, porque nos comemos las sílabas y es mucho menos perceptible que el catalán. Pero me podrán interpelar en catalán porque tengo un conocimiento pasivo del catalán que me permite leer y percibir cuando hablan conmigo, y felizmente no puedo hablar vuestra bella lengua, no lo consigo aún, lo aprenderé. Pero empiezo por poner un poquito en cuestión el título. Manolo lo hizo un poquito también, porque la cultura que ve es...
es como un sintagma, una frase que nos acuerda todo un pasado de dominación del ver sobre las otras experiencias sensoriales que tenemos del mundo. Y esa es una cosa que está en las bases del colonialismo occidental. A partir del Renacimiento, de la perspectiva, ver el mundo de un punto de vista, ver los otros sin dejar los otros vernos, ha sido una imposición de una mirada. Y esa es una historia colonial. Ver y reducir la experiencia del mundo al ver, centrar la partida del ver, es ya una cuestión colonial. Y creo que eso se debe pensar, porque hay muchas otras experiencias del mundo al lado del ver. Hay el olor, hay el danzar, hay el movimiento, hay la palabra, la cultura verbal, todo eso. Y cuando pensamos que vemos al mundo, como el mundo nos ve, ya estamos aceptando una regla de un juego que es una regla de dominación, y de dominación que tiene un pasado que importa interrogar. Después hay esa cuestión de cómo vemos los otros o cómo los otros nos ven, que podría ser una cuestión que está en todas las relaciones humanas, la cuestión del ideologismo, de la mirada del otro, de la identidad y de la alteridad. Pero la verdad, por ejemplo, es que cuando hablamos de eso en una dimensión colectiva, a nivel de contextos como el contexto de una nación o de una dimensión colectiva de una sociedad, la verdad es que ver el otro o ser visto por el otro está siempre influenciado por cuestiones que se relacionan con las historias de poder simbólico y poder fáctico, económico y político que tenemos. Y es por eso, por ejemplo, que en la cultura portuguesa la cuestión, yo creo que de los pocos países que hay en Europa a donde hay la expresión adverbial, en portugués se dice la fora, aquí se dice afuera. Sí, sí, que es de verdad una expresión adverbial que no existe del mismo modo ni practicada con la misma frecuencia en otras lenguas europeas. Creo que los países ibéricos son de verdad aquellos que han extremado más la utilización de esta expresión adverbial. Y es interesante pensar quizá por qué eso ha ocurrido. En Portugal eso ha ocurrido porque después de un imperio colonial, después de una ampliación de la presencia de los portugueses en el mundo a partir de los viajes del Renacimiento, ha habido una pérdida en el siglo XIX. Portugal, yo creo que también en todo el contexto ibérico, eso va a ser una característica de ese contexto, es un contexto que ha sido derrotado por la Revolución Industrial. La verdad es que toda la cuestión del imperio que se ha creado antes va a ser después derrotada por la cuestión tecnológica, por la Revolución Industrial y por nuevas maneras de estar en el mundo y de globalizar el mundo, muy diferentes de la manera que la colonización portuguesa o que la colonización española lo hizo anteriormente. Y va a ser a partir de ese sentido de pérdida que se va a utilizar esa expresión la fora. Esa expresión se empieza a utilizar en la cultura portuguesa, sobre todo a partir de una generación que aparece en 1870. Es una generación de escritores como esa de Queiroz y otros que empiezan a pensar Portugal a partir del ultimátum inglés. El ultimátum inglés ha sido un momento a donde los ingleses han dicho a Portugal, bueno, 2/3 del territorio que deseáis tener en África serán nuestros. Y han recortado el mapa africano de una manera que hizo que los portugueses perdieran ese territorio. Y los ingleses eran los aliados históricos de los reyes portugueses. Entonces, esa cuestión de la pérdida del territorio va a ser una vergüenza nacional que a partir de ahí va a generar toda la discusión sobre lo que los portugueses son. Y entonces una cuestión de retraso tecnológico, de retraso educacional, de retraso artístico,
se va a abrir la, como discusión de la sociedad portuguesa. Y eso va a recuperar una otra experiencia de la fora, dice la fora, que es la experiencia de lo que se llama en la cultura portuguesa los extranjerados. Los extranjerados eran aquellos artistas o científicos o poetas que se han ido en el Renacimiento, en el siglo XVII, a Italia y a otros países de Europa, y que a partir de ahí traían noticias de una cultura que no se desarrollaba de la misma manera en el país. Esa mirada de un desarrollo artístico y cultural que había fuera del país ha sido siempre presente en la historia de la cultura portuguesa. Porque, por ejemplo, si en la historia de España el Prado es la manifestación de una colección como instrumento de poder también sobre el mundo, en la historia de la cultura portuguesa eso no ha existido. Los reyes portugueses no han coleccionado arte, por ejemplo. Entonces, esa sensación de pérdida es asociada siempre a la idea de pobreza del país, porque el país era y es pobre. Entonces, esa cuestión de la fora ha sido siempre interpretada como la idea de la fora es como el país de cocaína, es como el país de la riqueza, es como el paraíso. Y es así también que los viajes de los portugueses se han siempre explicado también por esa necesidad de escapar a la pobreza. Y eso que desde escapar la pobreza de un país pequeño, de un país que no era fértil ni muy rico en sus capacidades naturales, y entonces que estaba solo con el mar por delante, y entonces se ha ido al mar por delante porque era más difícil ir por tierra que ir por mar. Entonces, esa historia de la pobreza es sin duda muy, y marca mucho la construcción simbólica de esta, la fora. Pero la cuestión de ese la fora implica también siempre una cuestión de identidad y de alteridad. Y la verdad es que cuando se mira la cuestión de la fora como una cuestión de nuestra, una identidad colectiva contra, en relación a otras identidades colectivas, muchos peligros nacen. Y es curioso porque en la historia de Europa habría razones para escapar esa manera de ver las cosas que es tan reduccionista. Por ejemplo, Italia es un excelente ejemplo en la manera como Italia ha sido construida como mito, por ejemplo, por los extranjeros que la visitaban. Pero al mismo tiempo los italianos jamás se identificaban con esa Italia que era la mirada de los extranjeros. Aún hoy hay esa paradoja, un italiano no se siente italiano y se siente italiano. Porque había una tradición de la cultura de las ciudades, una cultura fragmentada. Y la verdad es que aquello que es más interesante en la historia de las ciudades, por ejemplo, en Europa, es cómo la idea de ciudad se ha aliado a una idea de ciudadanía. Y cómo la cuestión de la ciudadanía también nos plantea la cuestión de la relación del individual con el colectivo. Lo que hacer en esa relación entre el individual y el colectivo y cómo la identidad se puede ser una relación dialéctica entre el individual y el colectivo. Pero eso jamás ha sido el discurso padronizado de la historia de los poderes políticos, culturales y económicos de nuestras sociedades, porque ellos han querido siempre impedir esa relación dialéctica, crítica, entre el individual y el colectivo, para que la idea de colectivo sea siempre instrumentalizada a partir de una narrativa que parte siempre de una historia del poder o de reacción a otros poderes. Y entonces, yo creo que radicalizar esa cuestión es muy importante en nuestro tiempo. Por ejemplo, a mí no me interesa tanto el futuro de la cultura portuguesa, por ejemplo. Os puedo decir, no me interesa tanto así el futuro de la cultura catalana, pero me interesa lo que los artistas catalanes van a hacer en el futuro. Me interesa que existen condiciones en Cataluña, en Portugal, para que ciudadanos puedan ser educados, puedan confrontarse con narrativas y relatos de la historia del arte de una manera crítica y que puedan construir nuevas maneras de estar en el mundo y de construir visiones del mundo y de enriquecer la vida colectiva con nuevos retos, con nuevas cuestiones. Entonces, es por eso que la cuestión la cuestión de la padronización de la identidad
es para mí un serio problema. Y, por ejemplo, cuando trabajo con artistas, por ejemplo, cuando he tenido la fortuna de hacer dos exposiciones con Ignasi Abalí, un artista catalán, y Ignasi es completamente catalán, es su educación, es su cultura, es su identidad. Y he aprendido mucho de Cataluña a partir de mi relación con Ignasi Abalí, como aprendo mucho la cultura brasileña cuando trabajo con un artista como Silvio Meirelles. Pero para mí no son símbolos de esa cultura. Son personas que vienen de esa cultura y que me enseñan esa cultura y que no podría quizás hacer lo que hace si no tuvieran esa cultura. Pero al mismo tiempo no los veo jamás como símbolos, sería muy injusto en relación a aquello que aportan de nuevo, y al mismo tiempo no puedo jamás alejarme de su condición, de su pasado, de su educación, y eso me enriquece a mí que vengo de una, que tengo una cultura distinta también. Eso para mí es una de las maneras más interesantes también de hablarmos de obras de arte. Cuando la idea de la identidad es también una confrontación de diferencias. Y ese es un problema en nuestro tiempo. Como Manuel decía, el neoliberalismo hoy globaliza y uniformiza todo. Y cuando globaliza y uniformiza todo, por ejemplo, en relación a las instituciones artísticas y en toda la vida social contemporánea, el neoliberalismo ve las cosas en relación al consumo, en relación a quién vende, quién compra, y ha cambiado la idea de ciudadano en alguien que es, por ejemplo, hoy el turista que va a consumir el mundo, que va a consumir el arte. Estamos muy lejos del tiempo de las cerezas, a donde la idea del ocio, de las vacaciones, era una idea de estar solidarios después del trabajo, explotando nuevas ideas de estar juntos en la sociedad, que era la utopía de la Frente Popular en Francia en los primeros tiempos. Porque hoy los turistas, como sabemos, son seres cada vez más neutralizados, y neutralizados por una cultura neoliberal que utiliza un instrumento terrible para manipular a las personas, que es la dominación de la información sobre el conocimiento. Cada vez más en nuestra sociedad, en nuestras instituciones, en la manera como estamos unos con los otros, vivimos en un mundo de la transmisión de la información. Y se sabe que la información genera, la teoría de la información lo ha enseñado muy bien, una entropía a donde cuanto más información se transmite, menos conocimiento se construye, menos reflexión, menos interpretación. Y cada vez más, esa dominación de la información hoy en nuestras instituciones, en las convenciones de la política. Es por eso que Trump puede decir lo que quisiera, porque todas las cosas que dice son información, y esa información es independiente de cualquier interpretación, de cualquier relación con criterios de verdad, de lógica, de todo más. Información pura y dura. Y entonces, esa cuestión de hoy, de ver el arte, de ver la cultura como algo que es solamente la imposición de un modelo de transmisión de información que la gente que está en el circuito no va a dominar jamás, no va jamás a interpretar críticamente, no va jamás a reflexionar a partir de ella, pero va apenas a participar en el circuito. Y eso es el turista, es un problema grande que tenemos, y es un problema que nos debería hacer repensar la cuestión de las marcas. Porque la cuestión de las marcas es una cuestión que es impuesta de verdad al ciudadano como la idea de que tenemos que vivir de acuerdo con modelos de vida que son las marcas. Parece perfecto, porque así entramos ya a Maripaz Valibrea, y siento... No, por favor. Como soy tu jefe, te lo puedo... a ti no te lo haré. Bueno, el meu jefe ara mateix és el temps, perquè sé que ens queden 7 o 8 minuts. Jo, de fet, volia fer dos tipus d'intervenció. Una que té també en relació al treball que jo he fet, una que té a veure amb la fora i l'altra que té a veure amb la marca. Diré una cosa molt breu per la fora i després veurem si tinc temps o no. El meu treball ha tingut a veure amb una reflexió sobre l'exili republicà espanyol, un aspecte de la meva investigació, on bàsicament he anat estudiant la relació entre la dintre i la fora, no? La nació-estat espanyol i l'exili republicà espanyol, reconstruint com s'ha historiografiat
la literatura i la cultura espanyola, excluint sempre l'exili republicà, una cosa que s'estén molt bé, que s'entén molt bé en el context de la dictadura, però que s'estén com una mena d'inèrcia més o menys conscient en el període de la democràcia. No? I això és molt pedagògicament útil i la lliçó que s'extrapola d'això és que les historiografies, les històries, les construccions de la cultura, les tradicions són construccions històriques sempre. Aleshores, faré una connexió, diguem-ne, crítica amb el que s'ha dit a la taula anterior. Em sembla que s'ha parlat de postmodernitat com una mena d'eina que ha aconseguit desconstruir la veritat, una veritat en la que ens sentien molt segurs i que ens ancorava d'una manera de la que no podem prescindir. A mi em sembla que bueno, la postmodernitat, tot i que jo l'he fet servir, no és una paraula que em sembli que explica completament els processos, però em sembla que podem dir postmodernitat, l'estructuralisme, el postestructuralisme, ens han ensenyat precisament aquesta sospita. I aquesta sospita és la de veure els discursos identitaris com mites, diguem-ne, en el sentit de Lévi-Strauss, que també s'ha parlat, o en el sentit de Roland Barthes. No? Són constructes ideològics. I és veritat que si comencem a parlar de totes aquestes qüestions ideològiques i polítiques, sembla que l'estètic queda molt petit, però d'altra banda és absolutament imprescindible. Quan el Sam Abrams parlava d'això, per una banda ho ha criticat, però per l'altra banda ha acabat utilitzant aquestes eines perquè són imprescindibles per explicar quins són els problemes de la cultura catalana. En aquest moment s'ha hagut de recuperar els discursos polítics de gènere, de religió, de llengua, etc. També l'Anna Cabré ha fet una explicació completament entenedora, enlluernadora en la seva claredat de com la identitat catalana és un constructe històric que s'ha servit als interessos d'uns determinats, d'una determinada classe, al poder, diguem-ne, per deixar-ho més abstracte. A mi, des de la meva pròpia investigació, això jo ho he vist molt clar en l'estudi de la relació entre l'exili i la nació primer dictatorial i després democràtica espanyola, i el que m'ensenya a mi és que la fora és una posició crítica fonamental que no s'ha de deixar perdre, perquè és a dir, el de dintre i a la fora ens aboca immediatament aquesta... la identitat sempre es diferència, això és una lliçó de l'estructuralisme, sempre hi ha un dintre perquè hi ha una fora. I per tant, si no som conscients de que quan construïm a la dintre estem sempre en perill de construir mites i de construir essències que exclouen, tenim un greu problema. Per tant, aquesta posició liminal, exterior, diguem-li com vulguem, hi ha moltes teoritzacions a aquest voltant, és absolutament imprescindible per la cultura, la catalana i totes. Perquè, i acabo amb això, perquè no sé si hi ha més temps, perquè l'única cosa que no té a fora és el capitalisme. I tots estem a dintre i potser voldríem estar en certa mida a fora, però no és possible estar fora. Per tant, aquesta inestabilitat, s'ha parlat de fragmentarietat com una cosa dolenta. Potser és dolenta, però tornar a les essències és pitjor. Pots parlar un poc, que encara n'hi ha més temps? Sí, però si voleu faig les preguntes perquè... És que no hi ha temps. Però no vol... Ja així polemitzarem. No quieres hablar de la marca o...? Sí que puc parlar de la marca, és distint. Ja, vale, no, doncs jo no sé. Què faig? Però és un tema diferent, diguem-ne. Puc no estar d'acord amb vosaltres? Sí, clar. Sí, sí. No tinc... A mi no em correspon avui intervenir, per tant deixaré damunt de la taula alguna reflexió, hi ha alguna pregunta crítica. La veritat és que jo crec que la intenció, m'imagino, la intenció d'aquesta taula era explicar una mica com des del local s'arribava a l'universal i de quina manera es podia interrelacionar el local amb l'universal. Quan dic local pot ser petit o molt gran, però tots partint d'una localitat, d'una identitat, etc. El que he vist aquí
és algunes reflexions sobre les que jo personalment puc estar d'acord, sempre i quan no parlem de cultures que han tingut situacions molt anòmales i complicades. Clar, és molt fàcil dir, a mi no m'interessa el futur de la cultura catalana, sinó que faran els artistes catalans, però no per catalans, sinó per artistes. Sí, però és que primer hem de tenir futur. I quan tu vens d'identitats i de cultures que han tingut per la situació històrica que correspongui, pel que passi, una situació complicada, i ha perillat l'idioma, i ha perillat la creació artística natural en aquell idioma i en aquella identitat, has d'estar construint permanentment espais en els quals es pugui viure. És a dir, per dir-ho clar, nosaltres venim d'una cultura que ha hagut de salvar els mots moltes vegades, per dir-ho en la forma de Salvador Espriu. Hem hagut de salvar literalment la nostra cultura, la nostra identitat, la nostra llengua. I no una identitat per excloure l'altra, sinó una identitat per reformar-se i entendre l'altra. Hi ha dues maneres d'entendre la identitat. Una és excloent, certament, i jo crec que la cultura democràtica catalana rebutja l'exclusió, o si més no ho intenta. I una altra és reformar-te en el que és teu per poder entendre el món i explicar-te amb ell. I jo crec que el que no heu posat aquí damunt la taula, potser no us tocava, perdoneu, però jo ho vull introduir, perquè al capdavall, tot i que hem fet unes converses molt universals, estem partint de la cultura catalana. Nosaltres venim d'una cultura molt anòmala. El nostre idioma ha estat prohibit reiteradament. Hem hagut de construir del no-res. Aquí tenim una Carulla. La família Carulla havia d'inventar-se Òmnium Cultural o l'Enciclopèdia Catalana o intentar trobar la manera de poder fer un premi literari amb el nostre idioma. Cada generació de catalans ha hagut de lluitar pel seu idioma. Com ho encabiuen, això? La nostra identitat és excloent o el que intenta és salvar una identitat mil·lenària, mil·lenària, que forma part del patrimoni de la humanitat? Això com ho encaixeu? Jo el que diria és que jo no estava parlant de la... Jo personalment no parlava de la cultura catalana en particular quan parlava d'excloent. Parlava en general del concepte mateix de comunitat i d'identitat, que sempre necessàriament necessita per definir-se, perquè per definir-se ha de dir això és el que jo sóc o el que diu nosaltres som, ha de deixar coses a fora. Això no hi ha manera d'evitar-ho. I per tant, el que jo estic dient és que la postura de la fora que sempre existeix ha de ser o es pot interpretar productivament com una posició de vigilància amb la inèrcia que sempre existeix en les identitats de, diguem-ne, esclerotitzar-se en mites. Em sembla que això és una tensió que s'ha de reconèixer i la fora o el marge que sempre existeix pot servir per això. La cultura catalana, Barcelona, la ciutat de Barcelona, són símbols mundials para millones de personas, para mí también, y esa lucha que ha habido para preservar, para defender una cultura que estaba siendo destruida por un contexto histórico durísimo, donde una dictadura la destruía, y ha abierto una cadena de solidaridad mundial y de grande simpatía. ¿Dónde? Y eso es una cosa muy importante, pero te hablo a partir ahora de mi experiencia de portugués. Por ejemplo, porque la cultura portuguesa ha sido destruida por los relatos oficiales de la cultura portuguesa. La cultura popular portuguesa ha sido exterminada por la dictadura. Y después por la democracia también, que ha creado modelos de consumistas de cultura, marcas, que han destruido la tradición de la cultura popular portuguesa. Porque ha destruido maneras de vivir, ha destruido maneras de estar, en función de una idea de internacionalizar, de una idea de globalizar, de una idea de invitar a los otros a buscarnos por el fado, por la comida, por las playas, todo eso. Y eso ha destruido maneras de vivir en Portugal. Primero la dictadura con sus estereotipos, después la democracia en una sociedad cada vez más globalizada con sus estereotipos también. Y hoy la cultura portuguesa es una cultura portuguesa distinta, es una cultura que es hecha por más de 1 millón de africanos que viven en Portugal. Es una cultura que tiene y que los portugueses no conocen porque los africanos viven en guetos. Los conocemos por artistas como Pedro Costa, por ejemplo, un director de cine, que hace películas que enseñan a los portugueses y al mundo cómo viven esas personas. Porque los portugueses no saben, están ahí a las afueras de Lisboa y no los conocen porque están en guetos. Pero es ahí que hay cultura popular hoy. Porque la cultura popular de los portugueses ha sido exterminada
Y eso es una cosa que, por veces, como extranjero también aquí, veo riesgos de eso también en la sociedad catalana, ¿sabes? Com lligo, perdoneu que ho faig com a pregunta, eh? No em faig, no en tinc ni hipòtesi. Com lligo el que tu estàs dient, que em sembla molt, molt interessant de dir, recuperem, salvem la cultura popular que ha estat, diguem-ne, ara comentaves, destruïda per una cultura oficial o per una dictadura o per una situació econòmica, és a dir, abans parlava del liberalisme, per exemple, molt bé. Com lliguem, per tant, aquest fet de salvar això, que té a veure amb la identitat i la construcció d'una identitat, amb el que comentava la Mari Paz, de que les identitats creen mites que poden ser excloents. Hem de trobar el terme mig, perquè al final, és la impressió que jo en tinc, la identitat, si és constructiva i democràtica, i òbviament una identitat es pot forjar amb gent que ha vingut de qualsevol lloc. Catalunya és una terra de migració i la nostra cultura s'ha enriquit amb moltes variables. Però el fet és que hem de construir una identitat, hem de sentir-nos pertanyents a un nosaltres. I la tenim que qüestionar. Ah, sí, una identitat que no és autorreflexible, que no se qüestiona, és un mite. I ahí estem substituint un mite per l'altre. I no creus que passa això? Ho dic perquè aquí ens que passa la vida... Clar que passa, i és un dels problemes. I a més estem substituint un mite per l'altre i a vegades l'altre mite és una marca. Entonces, ahí tenim un problema, és una identitat preta revolter. Ai, sí, preta, el que passa és que no estem... L'inconscient polític. Te voy a confessar una cosa. Preta porter. Yo soy de Oporto. Y hay una cosa, en Oporto y en Barcelona tenemos una cosa en común. Es nuestra relación con el fútbol. Porque no es una relación no es una relación que un inglés tenga con el fútbol, por ejemplo. Quizás una relación que los napolitanos tienen con el fútbol, que los de Marsella tienen con el fútbol. ¿Por qué? Porque el fútbol es un momento colectivo a donde también nos planteamos en relación a nuestra historia, a una identidad, todo eso y así. Pero hay una cosa muy curiosa, es por eso que, por ejemplo, en España todos de Oporto son apoyantes del Barça, todos son culés. Pero ocurre una cosa, porque nos revemos en esa relación contra la dominación de una política que ha habido a partir de una capital del país, a donde estamos integrados, todo eso y así. Pero hay una cuestión que es muy bonita del fútbol. Es que nosotros no somos como los ingleses que cantan todo el juego y que están siempre apoyando al equipo. No, nosotros somos todos miles de entrenadores en el estadio. Y tenemos dos enemigos. El primer enemigo es el árbitro, claro, y ahí estamos todos de acuerdo. El segundo enemigo es el entrenador, porque ese tío no apuesta a ser jugador, porque ese tío no sabe crear, jugar con los laterales, ese tío no se ha ganado en el portero, no sé qué más y así. Y cada uno está en un momento colectivo aportando su cosa individual. Y eso es muy interesante, ¿sabes? Quizá no es muy eficaz cuando nos confrontamos con los ingleses y los alemanes que están ahí cantando como ejércitos y así. Pero al mismo tiempo lo que se genera en el estadio es súper fantástico a nivel de discusión crítica, ¿sabes? Y es ese género de discusión crítica en el colectivo que yo creo que es importante mantener también. Sí, pero al fútbol estarás de acuerdo que aquest sí que es el gran mite, diguem-ne. Això sí que crea mites complicats. Yo no sé si hi ha...